I a part dels restauradors que tenim aquí, estan passant restauradors per aquesta aula de cuina i, com no, havia d'estar algú d'Hospitalet. El senyor dels arrossos ja una miqueta. A més, la foto que he trobat per internet, vos traia la teva companya amb l'arròs. Dic, mira, això ni feta... Això li va clavat, no? Molt bé, home. Per nosaltres és un luxe tenir aquí a l'Edgar del Sucapà, que molts els coneixereu, però anirem xerrant una miqueta mentre fem la recepta. També he vist la teva companya per aquí, també la Mireia. Sí, la tenim per allà, també. Que ella, companya de vida i companya de fogons. De feina i de tot. Sí, molt bé. Llavors hem portat a l'Edgar perquè ens faci la seva versió del plat protagonista d'aquesta festa, de la xefla. Llavors, què has pensat una miqueta per la gent que hem convidat avui? Bueno, primer de tot, bona tarda. Nosaltres som del restaurant Sucapà, d'Hospitalet de Llobregat. Nosaltres portem 16 anys amb el restaurant obert i des del primer dia ens vam basar una miqueta amb els arrossos, perquè trobem que és un plat que sol agradar a tothom i un plat que fa molta festa. És una miqueta del tema de la xefla. El tema de la xefla és un plat, diguéssim, que és per compartir. És per obrir-te i per ensenyar una miqueta tot el que representa el món de l'arròs. És un tipus que a totes les cultures de tot el món mengen arròs i per això ens volem basar una miqueta en aquesta festa amb l'arròs, perquè és un plat multicultural i que fa una miqueta d'unió amb tots els països. A partir d'aquí, nosaltres hem pensat a fer un arròs a la cassola, un arròs a la cassola amb porc, botifarra del perol, botifarra blanca, botifarra negra, i tot això ho acabarem lligat amb una maionesa. Hem escollit això perquè creiem que és un producte molt humil, el porc, que és un producte que abans hi havia a totes les cases i per això intentarem fer un arrosset molt fàcil de fer a casa. Molt bé, mira, estan aquí ensenyant els ingredients. Sí, mira, jo soc de la zona del Lluçanès, del Bages, allà tenim molt bon porc i hem agafat un porc d'Avinyó, un porc ral d'Avinyó, que és una espècie molt autòctona de la zona, i farem un arròs amb cap de costella, salsitxa, botifarra del perol, botifarra negra i botifarra blanca. I després, a última hora, per acabar-ho, acabarem amb una mica de carabassa i una mica de mongeta tendra que prèviament hem escaldat ja. Perquè un cop tenir-la escaldada la podem ficar al final i no fa falta que tingui molta cocció. I què evitem? Que se'ns perdi el codó. Intentarem que, si la tirem a última hora ja un cop cuita, ens mantindrà el codó aquest verd de la mongeta. Escaldar, què vol dir? Agafar la mongeta amb aigua bullint, amb sal, la fiquem 5 minutets, com a molt, i la refredem amb aigua, gel i sal. Molt important refredar-la amb gel, perquè parem la cocció i guardem el color de la mongeta. Això es pot fer amb totes les verdures. Dit això, començarem. Comença, exacte. Aquí tenim, com que no teníem molt temps, hem fet un sofregit a casa ja. Cap de costella, salsitxa, ho hem daurat ben daurat i després hi hem afegit ceba i tomàquet. Què us recomano? Sempre que pugueu tenir sofregit a casa, o al congelador, o a nevera. Quan tingueu temps lliure a casa, agafeu ceba, la putxeu i un cop està putxada hi tireu tomàquet triturat. Ho deixeu hores, allà, que vagi fent a foc lent. Va caramelitzant amb els seus propis sucres. I un cop teniu la base aquesta, la podeu agafar a la nevera i us pot aguantar perfectament un mes. I fins i tot ho podeu congelar, no hi ha problema. A veure, vinga. El que farem, primer tirarem el sofregit. A més, la xefla dona molt de joc perquè, mira, abans d'estar tu aquí tenia malada parellada que ha fet amb bacallà, hem tingut la Maria Nicolau que ha fet com un mar i muntanya en els camarlans i... O sigui que és un plat que dona molt de joc, no, al final? Clar, és un plat que dona molt de joc, com hem dit abans, és un plat multicultural i el bo de l'arròs és que es pot afegir qualsevol cosa a l'arròs, que si tens un bon sofregit i un bon caldo o un bon brou, tot queda bo. És a dir, la xefla, diguéssim que és un plat de reaprofitament, per dir alguna cosa. Abans la xefla què feies? Anaves al camp, t'emportaves la teva cassola de fang. Què hi havia? Verdures, abans se solia fer molt la matança del porc, la gent ja guardava les coses amb el llar de porc, les salsitxes,
les costelles, i era una cosa que ho tenies al rebost tota la vida. Ara això ja s'ha perdut una miqueta. Aquí què hem fet? Hem tirat el sofregit, hem tirat una mica d'oli ara, perquè és important saber trobar una miqueta l'equilibri del gra de l'arròs amb l'oli, perquè a vegades queda pastós. Això també és degut a que a vegades s'hi tira poc oli a l'arròs. Tirem una mica més de grassa, oli en aquest cas. Nosaltres, el tipus d'arròs que hem fet servir és un arròs carneroli. Per què utilitzem aquest arròs? Perquè com que fem un arròs cremós, el tema del gra de l'arròs carneroli el mourem i deixa més almidó. El fet que deixi més almidó, per altra banda, ens ajuda a que lligui millor l'arròs i quedi més cremositat. També és important saber triar cada gra d'arròs amb cada tipus d'arròs que facis. Si tu vols una paella seca, no agafis un arròs que tingui molt d'almidó. El seu és que agafis un arròs bomba, que és un gra més rodonet, més gruixut, aguanta bastant els sabors, no se sol passar. Un arròs cremós o un risotto, per dir alguna cosa, carneroli o arborio. És un gra més allargadet amb molt d'almidó. I si fas un arròs caldós, pots optar també per un arborio o, si no, per un arròs bomba. Ara ja tenim l'arrosset, li donarem 3 o 4 voltetes aquí. Digues. Ara, que tenia el micro apagat. Estem parlant d'arrossos, una de les especialitats del vostre projecte de Sucapà són els arrossos. Per tu, aquell arròs que no ha de faltar a Sucapà, que quan vingui algú dic, hòstia, has de provar aquest arròs. Quin és l'icona? Que cada cop tenim més varietats. Nosaltres tenim fixes 2 o 3 arrossos a la carta, que n'hi ha un que és bastant famoset, que és el de pop, que li diem arròs quimet, perquè és un amic nostre que se'n va anar a les Illes i ens va dir un dia, va, per què no proveu i feu aquest arròs amb pop a la gallega i tal i qual, i fem un arròs de pop amb un all i oli escalivat. Agafem els alls, els escalivem al forn i després amb aquests alls fem un all i oli. All, oli i ho muntem amb la Kenwood. Ara procedirem ja a marxar l'arròs. Digues. Aquí li donem 2 o 3 voltetes perquè vagin acarant. I al ser un arròs cremós hi anirem tirant el caldo en mica. I el que anirem fent és anar-el remenant perquè vagi deixant anar l'almidó. Si féssim paella, què ens interessaria? No tocar-lo gaire. El tocaríem una miqueta al principi perquè no se'ns enganxés i després deixar-el reposar. Que vés bullint tot el rato a foc fort i a última hora li donem sempre 3 o 4 minuts de forn nosaltres, els arrossos secs. Així, per lo general, per fer un bon arròs, les bases seria un bon brou o un bon caldo i un bon sofregit. Saber escollir el gra de l'arròs i a partir d'aquí, li fiquis el que li fiquis, et quedaria un bon arròs. Això ja ho tindríem, ara començaríem a tirar el caldo en mica. Vinga, doncs portem el caldo. Vinga. Tenim de les gastrosàvies. Ara ja ho tindríem nacarat, veiem que el sofregit ja se'ns ha agafat aquí amb els granets d'arròs i procediríem a anar-hi tirant el caldo. I explica'ns una miqueta com va néixer el projecte de Sucapà. El projecte de Sucapà, nosaltres estàvem treballant en un restaurant de Gràcia i teníem un familiar que estava aquí a Hospitalet i ens va dir que un restaurant es traspassava, i vam dir, busquem l'oportunitat i vam acabar venint aquí a Hospitalet. El que sí teníem molt clar des d'un principi era que volíem fer arrossos, perquè era una cosa que vam veure que no se solien fer gaire per aquí a la zona i vam dir, per fer alguna cosa diferent al bar del costat ens dedicarem als arrossos. Anirem tirant caldo, en mica, ja veureu que
el seu és que vagi bullint tota l'estona i anirem remenant de tant en tant, per aconseguir que ens vagi deixant anar l'almidó. A mitja cocció hi tirarem la carbassa i cap al final hi tirarem la botifarra i la mongeta. Vinga. Nosaltres vam tenir uns problemes al principi, que érem un dels pocs restaurants que al principi el dijous no feien paella. Ostres! I hi havia de costum, abans, que els dijous es feia paella. Sí. I clar, nosaltres això, si només fèiem paelles, al cap de setmana era una miqueta contraproduent, saps? Que la gent estava acostumada a menjar arrossos al menú els dijous. Sabeu per què es feia abans les paelles els dijous? Algú m'ho sabria dir? Ningú? Vinga, va. Suposo que hi ha moltes històries i moltes versions, però... La teva versió. La meva versió, que m'han explicat, és que abans a les cases grans, a les cases de calarons, que tenien criats i criades, el dijous resulta ser que era el dia que feien festa. I què solia passar? Que el dijous, si no hi havia els minyons i les minyones, els hi tocava fer el menjar a ells. I què feia? La senyora els hi deixava un caldo fet el dimecres, a la nit, i totes les sobres que solien tenir a la nevera és el que agafaven, ho ficaven a l'olla amb arròs i ells només havien de tirar el caldo. I així tenien un bon àpat el dijous, que era el seu dia de festa. I feien net de nevera i així el divendres, quan tornaven a començar a treballar, aprofitaven per anar al mercat i tenir al cap de setmana tot el producte fresc ja de la setmana. Això és una història que em van explicar que jo crec que apunta. Que té la seva part de veritat, Però bueno. Doncs mira, aquí ja veiem que va fent xup-xup, aquest ja s'ha begut quasi bé tot el caldo, en tirarem una miqueta més i anirem fent això mica en mica. Aquest caldo és un brou de pollastre, Normalment també la gent pequem o pecaven abans de fer un brou molt, molt lleuger, de tenir aigua bullint, tirar directament les carcasses i les verdures. Què aconseguim? Que si ho fem d'aquesta manera, el caldo no ens sol agafar gaire color. Nosaltres el que fem és sofregim primer els ossos, o al forn o a la cassola, i després fem una bresa. Un cop tenim els ossos ben sofregidets, amb color, agafem la bresa, la fiquem a la paella, que agafi color, i després, a última hora, hi tirem el tomàquet. Un cop el tomàquet ha deixat tota la seva aigua i ha començat a caramelitzar, sempre acostumem a regar-ho amb un o vi blanc, o vi negre, o cava, o vi ranci, perquè aixequi tots els sucres. I un cop agafa els sucres i s'han aixecat, hi tirem aigua. Això ho deixem bullir 2 o 3 horetes, ho apaguem al foc, ho deixem mitja hora que reposi, ho colem i ja tenim un brou amb una mica de color. Per fer un brou de peix, exactament el mateix, però en comptes de que bulli 2 o 3 hores, amb que bulli mitja horeta ja n'hi ha prou, perquè si no amarga a vegades. Què és important del peix? Netejar bé el peix, treure les agalles, treure els ulls, deixar-ho una miqueta amb aigua i sal, perquè desangri bé, perquè si no a vegades et menges alguns caldos que amarguen. Això va agafant forma ja. Forma i color, estem veient a la càmera, està agafant color també això. Sí, no? Jo el tema de la xefla també és una miqueta com la cuina d'aprofitament, És una miqueta com el ranxo mariner que feien abans els pescadors a sobre el barco, que ells portaven 4 patates, una mica de ceba i all, tomàquet, i amb el que pescaven aquell dia és el fumet que feien i el suquet que feien i es menjaven a la barca. Això de la xefla és una miqueta com el que la gent feia abans al camp. Que tens al camp, aprofites, fas una trobada amb amics, comparteixes, i és un mot que s'ha anat perdent amb el temps, perquè ara en comptes de dir anem a fer xefla i anem a fer això, dius anem a fer una paella, anem a fer una barbacoa.
Però bueno, en mica, si s'intenta recuperar una miqueta aquest nom, serà un gran què. Sí, i una cosa que va més enllà de lo gastronòmic, no? Que a tothom ens agrada menjar, però això de reunir-te al voltant... Clar, ara molts restaurants ja s'ha perdut l'hàbit de fer primers i segons. Si aneu veient, tots aquests restaurants moderns és coses per compartir, no? I vulgues que no és una miqueta per això que diem, que compartir fa una miqueta més de germanor, interactues més, però bueno. Ho provarem de sal. És important la sal tirar-la bastant al principi, perquè si no el gra no t'agafa la sal. A vegades si tires la sal a última hora, et menges el gra i no té sabor. Només té sabor al caldo. I en quin peix, avui ho farem de carn, de carn de porc i tal, i en quin peix quedaria bé una xefla com la que estàs fent? El tema de la xefla, un bon bacallà quedaria bé aquí. Ara que és temps de verdures, comencen pèsols i tot això, quedaria molt bé amb uns pèsols a última hora. Un bacallà de salat prèviament, saps? Aquests que es compra, que ja s'ha perdut, això de comprar el bacallà amb sal i posar-lo amb aigua a casa. Un bacallà d'aquests a última hora també quedaria molt bé, amb unes quantes verduretes, ja sigui carbassa, mongeta... La veritat que l'arròs li va bé tot. És a dir, com si ara el dia d'abans tinguéssim unes mandonguilles guisades, un fricandó, fas una base d'arròs i a última hora hi tires el fricandó, les mandonguilles. L'arròs ho adapta tot, ho agafa tot. Ja veieu que no paro de remenar, perquè no m'agrada que se m'enganxi, vull que vagi traient l'almidó, ja veureu que va espessint. Sí, des d'aquí a la pantalla ho estem veient, que va agafant massa. Ara hi tirarem la carbassa ja. La carbassa està crua totalment, no l'hem escaldat prèviament. I has agafat carbassa com podíem agafar qualsevol verdura de temporada, no? Hem agafat carbassa perquè, a part que li donarà color, li donarà un punt de dolçor, que també ens agrada això, és un producte que ara està a tope en el seu prime, per dir alguna cosa. Està en la millor època. Sembla com fer un pil-pil, quasi, que estàs fent allà. S'ha anat movent constantment, perquè no és el mateix treballar amb vitroceràmiques que treballar amb focs, no és el mateix que treballar amb cassoles d'alumini que de coure, no és el mateix treballar amb de fang, que seria el seu poder-ho haver fet amb una cassola de fang. Ja que la cassola de fang, l'avantatge que tenim és que és molt uniforme, és porosa, ens aguanta l'escalfor per tot arreu igual, és una cassola que es pot ficar al forn, es pot ficar al foc, es pot ficar a les brases. La veritat que és una cassola que té molta utilitat a tot arreu. I manté molt la calor, que és el bo, que abans et podies fer perfectament el guisat o els fideus a la cassola o el que fos, tapar-ho i emportar-t'ho al tros, i al cap de 2 hores estava calent, saps? A mi el que m'agrada molt és treballar amb productes de proximitat, de temporada. Com us he dit abans, el porc és de la meva terra, perquè estic acostumat i arrelat a treballar amb productes d'allà. I la veritat és que la cultura una miqueta del jovent d'anar al mercat i tal s'està perdent, i és una llàstima. Perquè vagis on vagis, el millor que és poder anar al mercat, al comerciant del barri, i que ell t'expliqui i t'indiqui bé el que està de temporada. Perquè al final els proveïdors que teniu, les parades i tal, són part de l'equip de cuina, com qui diu, no? Dic, mira, agafa això, que això està en el seu punt, o no agafis això que està acabant, o... Clar, és per dir una de les claus importants, que ells et diuen, mira, avui tinc millor les mongetes, o tinc millor la carbassa, o tinc millor el carbassó.
o prova aquests tomàquets que la setmana que ve pues, entraran molt millor. Vale? Molt bé. Ara ens quedaran uns 6 o 7 minuts de cocció, perquè aquest arròs és un arròs que en uns 16-17 minuts està cuit. El que farem és afegir-hi les botifarres, vale? Al ser la botifarra cuita ja, el que aconseguirem és que es desfaci. I un cop es desfà també aconseguirem que l'arròs quedi més lligat, vale? I més cremós. El que també m'agrada tirar-hi sempre és una miqueta d'herbes aromàtiques, vale? En aquest cas hi tirarem una miqueta de farigola, vale? Hola. I les carns que s'ha portat? O sigui, les tres butis? Són 3 botifarres diferents. Una és Vinga. botifarra del Perol, que és la típica de la matança, Mhm. que hi ha una miqueta de tot, el que s'aprofita per fer els bulls, és, diguéssim, Vale. és la carn magra, per dir alguna cosa, que ho fiquem tot aquí, i és del Perol, vale? Això és una botifarra negra normal i l'altra és una botifarra blanca cuita. Vale? Ara ficarem la botifarra. I les llences segons l'ordre de llençar-les? No, les botifarres és indiferent perquè Sí. totes van cuites. Vale, ja, vale, saps? vale. El que sí que acompanyarem aquest plat avui, al ser un arròs a la cassola i que tenia la idea de que era un arròs que es feia al camp, ho acompanyarem també amb una amanida de ceba de Figueres i un tomàquet ratllat de sucar pa, vale? Que ens donarà una miqueta de frescura a aquest plat tan intens. Vale? I ja has posat botifarra, i quina carn diferent podíem posar en aquest? Bueno, el bo de, com hem dit abans, aquí podries ficar conill, i podries ficar pollastre. Jo he escollit la botifarra, però bueno, hi podries ficar abans a la matança, quan es mataven pollastres a casa, se solien aprofitar els pedrers, les potes de pollastre, els colls, s'aprofitava tot abans. Ara ens hem modernitzat més i hi ha productes i aliments que abans era el pa de cada dia que ja no ens els mengem. Això ja està agafant cremositat, com podeu veure, amb la botifarra. Ara hi tirarem la mongeta també. Sí que aquest color verd li queda molt xulo. Vinga. Anem? Com queda? A veure. Sí, anem bé. Jo abans tenia el costum de ficar picades, també als arrossos, però últimament hi ha molt celíac, hi ha molt problemes amb el tema d'això. Abans fèiem una picada que ficàvem all escalivat, tomàquet escalivat, pa torrat, fruits secs, però per evitar una miqueta els problemes aquests del celiaquisme hem decidit no posar-ne, al tenir un restaurant. Mireia, com està? Ho està fent el teu home? Ho està fent estupendo, com Sí? sempre. Queda dir jo, no? Molt bé, molt bé. Bueno, ja veieu que va espessint, que va agafant textura. Pum, pum, pum. Això d'anar tastant de tant en tant, no? Que quedi bé de sal. Rectificarem una miqueta de sal. Sí? A última hora també hi afegirem un all i julivert, bàsicament és julivert escalivat,
amb uns alls i triturat amb el túrmix per donar una miqueta més de color. És un plat molt físic, no has parat des de que has començat. No cal anar al gimnàs, no cal anar al gimnàs. No cal. Però bueno. A part d'aquesta festa gastronòmica aquí a Hospitalet, ara que venen les festes del centre, també hi ha una festa molt de l'època, amb un plat molt significatiu també de la zona, que l'organitzen els amics de l'esmorzar, que el fan el dia 24 al matí, i és una recepta que es veu que fa molt temps que fan també, que es diu el bacallà de recolloner, que és com si fos un bacallà al pil-pil, per dir alguna cosa, un bacallà de salat, que el dessalen ells, amb patates bullides i el fan amb cassola de fang, i a última hora fora del foc el lliguen amb rovell d'ou. I es veu que és una festa molt, molt maca també que fan ara el dia 24 a la plaça Major. Si no heu tingut mai l'oportunitat d'anar-hi i tal, us aconsello que, si us agrada el tema gastronòmic i tal, és curiós de veure, i està obert a tothom per participar. És a dir, si tu vols anar allà i fer la teva recepta i tal, estan oberts i és maco i després ho proveu entre tots. Pues és xulo, no? Aquesta recuperació de receptari... I a part és maco perquè van tots vestits de l'època, saps? Que és una cosa que poder s'ha perdut, saps? De quina època més o menys la situen? Bueno, del segle passat, m'han dit que fa... Aquí a Hospitalet es veu que ho van recuperar fa uns 15 o 16 anys i que ho fan el dia de Sant Joan. Doncs això quasi bé ja ho tindríem, hi ficarem una miqueta més de caldo, pararem els focs i ho deixarem reposar un parell de minutets. Per altra banda, us prepararé una amanida. Ja veureu que és una amanida molt fàcil, molt senzilla, però que refresca molt. Això a última hora ho lligarem amb una maionesa d'herbes que hem fet. Hem fet una maionesa d'estragó i alfàbrega, Una maionesa que no és un all i oli, l'all i oli és all i oli i la maionesa nosaltres hi afegim ou, una miqueta de rovell d'ou, perquè ens agafi més untuositat i quedi més lligada, I a part es fa més ràpid, també, és a dir, abans per fer un all i oli és un misteri, també, saps? El morter, anar donant voltes i anar-ho lligant. Ara tot això s'ha modernitzat i hi ha gent que fica rovell d'ou, hi ha gent que fica poma, hi ha gent que fica codony, hi ha gent que fica pa perquè no se li talli, però bueno, l'autèntic all i oli de tota la vida és all i oli. El que sí fem nosaltres, un all i oli a casa, però ho fem amb agall escalivat, que el que evita és això, que et retorni. O a vegades també es pot fer amb el gra escaldant-lo 3 vegades. Tu agafes els alls pelats, els fiques amb aigua, a la que bullin li canvies l'aigua i ho fas 3 o 4 cops això i et perd la fortor, l'all també. Però partint sempre d'aigua freda. Agafem aigua, alls, un cop et bullen tires l'aigua, tornes a ficar aigua, que bulli, tornes a tirar l'aigua, i això 3 vegades, i et perd la fortor de l'all. Això ja ho pararíem. I tirarem una miqueta d'all i julivert. Tornarem a rectificar de sal a última hora per provar. I a última hora abans d'emplatar hi tirarem una miqueta de cibulet, perquè et doni més frescura també. Dic que estava sonant, ara estava ratllat. Estava sonant la meva alarma. Vale, estava sonant el teu... Diu que està sonant el meu pulsat. He portat una alarma pròpia, per si de cas. Vinga. Ho deixarem reposar així. Molt bé. Uns minutets. Després ho acabarem de lligar amb la maionesa que us he comentat abans. I per altra banda us aniré preparant l'amanida, una amanida molt refrescant, com us he dit abans. Vinga, espera. Aquí, no, era? Sí, espera, aquí i aquí, ara. 500, vinga. Doncs ja us he dit, això o ceba dolça o ceba de Figueres, l'hem tingut 2 o 3 hores amb aigua i gel i un raig de vinagre,
l'hem escorregut bé, l'hem assecat una miqueta i això és tomàquet de penjar. Ratllat i ja està. Aquesta amanida és una amanida molt típica que fan a un restaurant de costat de Vic, a Santa Cecília, que es diu Can Pairot. És un restaurant de tota la vida que es menja molt bé i és molt típica aquesta amanida. Tenen hort propi i la solen servir sempre. Espera. És tomàquet ratllat I no té res sal. més. Tomàquet de penjar, una mica de sal, ficarem. Una mica d'oli. Que això també ens transporta a l'hort, al camp, que és el que tenien abans a l'abast, diguéssim. Productes de temporada, productes simples i productes molt bons. La Susana, si el pot pujar la maionesa, Sí. està a la nevera amb una màniga. Si teniu alguna pregunta, algun dubte, ho podeu dir. Va, ara li dic que baixi el Manolo amb el mando. Merci. Ui, però em faltarà... Que platem tu. Va, sí. Se m'ho porto. Mira, aquella senyora volia preguntar una cosa, si tens micro. Sí, tant. Això ja estaria? Sí. Vinga, pregunteta. Qui volia preguntar? Vinga. Hola, la ceba era crua o li has fet alguna cosa? La ceba aquesta? Aquesta ceba hem posat un parell d'horetes amb aigua, vinagre i gel, perquè perdés la fortor, vale? Se l'està apuntant, eh? Bueno, ben fet, ben fet. Ai. Ara ho acabarem amb una miqueta de cibulet. Platos? Platos. I ficarem una miqueta de la maionesa que hem fet i ho acabarem de donar 2 o 3 voltes ja amb el foc parat i ja podrem emplatar. Bueno, aquesta xefla anirà a la vostra carta, no? Ho intentarem. Vinga, va. Si no és aquesta, serà una altra, home. Vinga. Nosaltres el bo que tenim és que fem molts arrossos fora carta i podem compaginar bé amb aquest tema d'esdeveniments. I que ha caigut. Te l'enganxes? Ara li donarem 2 o 3 voltes i procedirem a emplatar ja. Ja veureu que quedarà supercremós. Vinga, doncs la Susana ha anat a buscar els platets. Aquí, si voleu, després tindreu unes targetes del restaurant. Si voleu agafar-les després, ja hi coneixen-nos. Molt bé. Millor. Reparte si quiere, hombre. Gracias. Ración doble. Platitos. Platitos Sí. están allí debajo. No los he visto. Me cago en... Algú més té alguna pregunta? És una maionesa. Hi hem ficat estragó
i albahaca. I l'hem fet amb ou nosaltres. Hem agafat all escalivat, li hem tret la pulpa i hem ficat un parell d'ous sencers, una mica d'oli de suau, d'oliva, i després ho hem triturat, amb la fàbrica i l'estragó escaldada prèviament com hem fet les verdures. Vinga, la dem? Vinga. La dem. Espera, una altra pregunta per aquí. Però que sigui fàcil, per l'Edgar que sigui fàcil. Sí, Edgar, jo tinc una pregunta. Com es fa això de conciliar la vida en una cuina amb portar una família i tenir fills i tirar endavant? Bueno, com moltes feines. La veritat és que és picar pedra, conèixer-te bé, saber fins on es pot estirar la corda una a l'altra i tampoc és tan difícil. És convivència, és portar-te bé amb la persona que estimes i la persona que treballes i arribar a acords i anar fent. T'ha convençut? Digues. Jo fico una mica d'amanida al costat i ja està. Bé, anem fent cadena, no? Amb la Susana, anem fent cadena, pim-pam. Ells ho baixen. Alguna pregunteta més? Aquí, vostè ja ho té, la recepta ja la té apuntada? Sí? Vale. Pues, mentre anem preparant els plats perquè pugueu degustar, un altre aplaudiment pel l'Edgar. Aneu a provar els seus arrossos al socapà i porteu les paelles, no? Sí, sobretot. Sobretot porteu les Que paelles. ens estan deixant sense paelles, la gent. Però bueno, son cosas que pasan. Ya está repartido. ¿Te han llegado? ¿Hay más, si no? Ah, pues perfecto, hombre. Contratada. Sí, no? Veiem què.